vale? Hasta on teníem l'altre dia i afegim el nom, sí? Fa. I te'n vas, cada un depèn del costat que estiga, òbric l'acaba primer, vale? Però és òbric, creue, òbric, òbric, saps que ja? Òbric, creue, òbric, òbric, i d'ací agafes el braç feixina, va baixant, vale? I ara agafes la màscara, la gires i col·loques la gometa davant. Va fent lo del fum, vas posició, vas canviant d'angle, vale? Intenta dibuixar ratlles en el nas, sí? Dibuixa ratlles en el nas cap a la direcció que tu vulguis, vale? Seria 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i d'ací fas uns 8, vale? Com vosaltres ballarins, i d'ací fas pata i piques, vale? I d'ací agarres la punta del pit de apoyo i gires sobre la que tens en punta. En l'alta dona-li un poc d'impuls i amb el braç gires i apoyes, vale? I d'ací fas i d'ací fas, d'ací fas, agarres aire, vale? Cap al costat i puges lentament, 1, 2, 3, 4, el quedes així i d'ací segueixes el moviment, fas i quan xafes el braç cap a tu i l'altre peuet puja un poquet, soltes el braç cap a la gent, vale? I creues, fas 1, 2 i 3, i altra volta el mateix, cap a tu quan xafes, soltes i creues, vale? El braç quan creue fa un poquet de mayonesa, vale? Que em dic així en classe, és cap a mi, cap a tu i mayonesa, cap a mi, cap a tu i mayonesa, sí? Mira, una altra volta seguim, vale? Com jo tinc que girar-ho, fas xa, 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 gire i agarres aire, fas i per baix, puges, que és al contrari, agafes aire, camí, cap a tu i mayonesa, cap a tu i mayonesa. I així superfàcil. Alces el braç agarrant un poc d'aire i saltes. I això és el que fem en les cartoles. Doble, 2 i 2. Sí? Són 2 voltes. 1, 1, 2, 1, 2. Sí? I d'ací fa el pas nou, ¿vale? Això seria hasta el que hem fet avui, ¿vale? Ara el pas nou és obres els braços i tires el cul arrere, ¿vale? I així fas un braç i altra volta arrere i són 2 moviments de cul cap arrere, com si digués bounce, però cap arrere, en vez de fer-lo cap avant, ¿vale? No fer-lo cap arrere, sí? I és òbric, òbric, imagina que tens que xocar-li l'algú, ¿vale? Fas òbric, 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 ¿vale? I d'ací anem a fer la part del món, ¿vale? Seria 1 i 2 i 3 i 4 i 5 i 6 i 7 i 8 i d'ací fas agarres el món, el traus, puges hasta que fan ¿vale? Tot el món tindrà així. Esta part no la gravem ara, ¿vale? I l'únic que ensaieu en casa és el tarararara, tarara i tu i canvies de tarararara, tarara i tarararara, tarara, ¿vale? I després ja va al principi altra volta, sí? Una part del principi i ja farem un final tot el món en posició. Ensaieu això perquè només falta dir la part del món que és molt senzilla, és molt visual, ¿vale? Serà moviments de món, saps? I deixar el món així i anar-te, no molt senzill, ¿vale? Molt senzill, ¿vale? Un beat, molt fàcil. Gràcies.